Els Trombers, tocant el cel amb la mà. Gràcies per ser aquí. I busco el meu color. Tothom se'n faixa, s'està muntant la pinya, em poso al meu lloc. I un dels més petits és el més alt del món. I toca el cel amb la mà, i toca el cel amb la mà. Fillets i palmits tornaran a baixar. I toca el cel amb la mà, i toca el cel amb la mà. El farem descarregar. Som amics de la terra, de les gralles i les festes populars. Ningú ens n'arrencarà si fem pinya, fem folres, manilles, abraçats ens trobaràs. Som amics de la terra, de les gralles i les festes populars. Ningú ens n'arrencarà si fem pinya, fem folres, manilles, abraçats ens trobaràs. Va bé, està ben quadrat, es col·loquen dosos, la canalla arriba dalt, l'acotxador s'ajup, tres passes de l'enxaneta s'encavalca. Tenim maleta! I ara del millor, on es nota l'assaig, on la colla es fa gran. Això es replega enmig de suor, castell descarregat. I un dels més petits, aquestes mans, és el més alt del món. I toca el cel amb la mà, i toca el cel amb la mà. I toca el cel amb la mà, i toca el cel amb la mà. Amb pit i collons ja l'hem descarregat. Som amics de la terra, de les gralles i les festes populars. Ningú ens n'arrencarà si fem pinya, fent folres, manilles, abraçats ens trobaràs. Som amics de la terra, de les gralles i les festes populars. Pero tú qué haces, cuando acabas las funciones, ¿qué haces? Porque vives instalado por aquí cerca, claro, estos dos meses. Sí, estamos alojados todos aquí en Salao, entonces, bueno, depende de la hora que salgo, pero bueno, una copa en la playa, por ejemplo, en algún chiringuito. ¿Y en estas atracciones de locura subes o no? Aún no, tengo muchas ganas. En dos semanas vienen unos amigos míos y voy a pasar el día aquí en montaña rusa. Sí. No has tenido tiempo aún. ¿Amaluna es un espectáculo para toda la familia? Por supuesto, es para toda la familia. Yo creo que para los niños tienen cosas que les van a divertir mucho, pero a los adultos también. Magnífic, Strombers, aquesta peça que s'ha convertit en un himne del món casteller.